Tripades inflades, fredes, canoses, homes llop al barri xino esgarrafen les parets, nadons un poquetet blaus, el dogal ensabonat, les natxes suades, moviments lliscosos, pim-pilim, en el cos negre engaviat i tremolaven taques impúdiques. Ai, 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 estrenyen a la butxaca el paradís personal enganxós, el papa de Roma, burxet al nas, el cul, sacseja't al cor, sent, monstre diminut, la pena errada de la llei, panxa, ventre repugnant i suculent, atemptat matrimonial, altament asfixiant estrangulador d'ànimes, cimitarra d'ulls clars, cus i destraleja salts, alts, carda o corre, i empolvorat t'endollen arancel, tiara, lleterassa.